és una solució que sabem que no és definitiva, però és una solució que ens consolida el front litoral. La, sempre el que s'ha treballat des de l'Ajuntament amb el projecte que, insisteixo, també s'ha aprovat per ple a Cabrera, a Vilassar de Mar i a Montgat, també a Premià de Mar, doncs és un projecte que el que vol, sobretot, sobretot, és preservar la nostra línia litoral, on hi ha infraestructures importants com la via del tren, mentre no es trobi una altra solució de portar-la a un altre lloc, i on tenim la nostra sortida natural al mar, que és el passeig marítim. A partir d'aquí, doncs, el treball que s'ha fet des del Miteco, doncs, ha estat doncs, intens per fer una solució que no sigui molt agressiva, però que sigui una solució que ens permeti doncs, consolidar aquest front litoral, i a més una solució que, ara també ho explicaran a nivell tècnic, s'hi posen ja perquè ara té no només la validació tècnica i ecològica o a nivell de medi ambient del Ministeri, sinó també compta amb el finançament de fons europeus. I per això també, i sí, ja m'estic avançant, estic fent spoilers, per això també la celeritat en començar aquests treballs, aquestes obres el més aviat possible, perquè Europa, i ho sabem nosaltres també perquè gestionem fons Next Generation, quan atorga subvencions el que vol és que justifiquin durant l'any en curs. Per tant, doncs, l'any 2023 ha de ser un any intens, important, de cara també a aquesta obra. Jo presentaré i agrairé també la presència de l'Anna Maria Castanyeda, que és la directora del projecte del Ministeri de Transició Ecològica, amb qui hem tingut l'ocasió ja de conèixer-nos i de parlar, i agraeixo públicament que ens va rebre ja fa molt de temps per explicar-nos i entendre bé quin era el projecte, la mare Antònia Tarancón, que és la responsable de l'empresa constructora per aspectes tècnics, i també la presència del Ferran Vallespinós, que és el consultor mediambiental del projecte i també doncs, estarà disposat a fer les explicacions i contestar les preguntes que siguin pertinents, el nostre cap de serveis territorials, Ivan Guardiola, que és la persona doncs, de referència a l'Ajuntament de Premià de Mar, i a partir d'aquí, només fetes aquestes presentacions, crec que és hora que parlin els que en saben de debò, que són doncs, la gent del Ministeri. Sisplau. Hola, buenas tardes. Yo la verdad es que me gustaría presentar este proyecto dentro de un marco general que es el interés que tenemos desde hace ya muchos años de estabilizar un poquito el Maresme. El Maresme es una costa que hace muchos años era completamente abierta, continua, se alimentaba del Tordera. ¿Se me está oyendo? Sí. Vale, vale. Se alimentaba del Tordera y tenía unas playas continuas. La historia del Maresme empezó a fastidiarse, entre comillas, cuando se instaló la vía del tren. La vía del tren se instaló encima de la playa, delante de las casas que estaban en la zona donde no llegaban los temporales. Bueno, pues la vía se puso delante. Con lo cual ya empezó la situación a ponerse complicada. Los pescadores, cuando venían los temporales, antes ponían sus barcas en la zona del trasdor de la playa. Pero claro, empezó a ocuparlas la vía. Entonces, todo ha ido avanzando hacia adelante. Y luego ya empezaron los puertos. A veces hay gente que piensa que la culpa de lo que le pasa al Maresme son los puertos. Y la verdad es que todo empezó con el tren. El primer puerto fue el de Arés de Mar. El de Arés de Mar, pues bueno, no fastidió las playas al norte hacia el Tordera, pero hacia el sur, pues claro, empezó a haber regresiones. Vosotros no sé, supongo que entendéis que hay una dinámica litoral que aquí en el Maresme va de norte a sur, por decirlo así brevemente, de norte a sur. Entonces, cualquier obstáculo que pones, pues va acumulando arena al norte y erosionando la parte del sur. Esto lo vemos clarísimamente en el puerto de Premia, lo vemos en el puerto de Masnou, por eso también hay también esa obligación de hacer bypasses, pero bueno. Dejando el tema aparte, el asunto es que la costa del Maresme ha quedado un poco dañada por las actuaciones del hombre, las actuaciones humanas. Entonces, esta preocupación llevó a que dentro del Ministerio se intentase elaborar una estrategia de actuaciones en el Maresme. Y en el año 2014 se editó un libro, bueno, un estudio en el que se proponían cosas,
No es que, como ha dicho muy bien el alcalde, no se proponían cosas para ejecutar directamente, sino eran ideas para ir estabilizando tramos del Maresme con ciertas prioridades. Este tramo justamente tenía prioridad 1 y se proponían una serie de cosas. Después en el proyecto pues se han ido estudiando alternativas y al final se ha decidido por esta alternativa que después María Antonio va a explicar con mucho más detalle. Pero bueno, lo que a mí me interesa es que sepáis que esto va dentro de un contexto de interés general de que queremos que el Maresme, por lo menos en las zonas frente a los cascos urbanos, no digo delante de las zonas industriales, pues que tenga una vida, porque una playa, aparte de ser un elemento estructural de defensa de lo que tenemos detrás, también tiene un sentido lúdico y un sentido ecológico. O sea que esta es la intención, intentando que se haga el menos impacto ambiental posible. Para eso, cuando se redacta este proyecto, pues se ha de pasar por una evaluación de impacto ambiental. Luego veremos las consecuencias. Aquí en el título ponemos obras y vigilancia ambiental. Las obras, el proyecto, pero la vigilancia ambiental ha sido consecuencia de toda una evaluación de impacto ambiental que se ha llevado a cabo con muchos informes y con muchos condicionantes que han hecho que tengamos que contratemos a un equipo que representa aquí Ferran Vallespinós, que va a hacer la vigilancia ambiental de todo lo que va a pasar en esta obra siguiendo las condiciones de la declaración de impacto ambiental. Él lo explicará después. Y yo creo que a partir de aquí mejor que hablen ya cada uno y al final pues luego preguntaréis lo que os parezca de cada tema. Me paso la palabra a María Antonia, la jefe de obra. Hola, bona tarda. Bueno, començaré explicant un poc la ubicació exacta del projecte. Vale? Tots sabeu aquí, és la Marina de Premià de Mar. I aquí és l'estació. Aquest és el petit espigó actual, és una foto actual de la platja. La platja de la Vella Mar, la platja de l'Os. Bueno, com ja ha fet un petit spoiler l'Anna Maria, els objectius principals del projecte és frenar l'avanç de l'erosió i el deterioro de la primera línia de la costa, foto també de fa 2 dies, és nou, el passeig marítim, la línia del ferrocarril i la desaparició de la platja que bé hi va, però més va. I després, òbviament, en conseqüència, recuperar la superfície de platja existent. El projecte constructiu, és a dir, no, aquest és un plan molt del projecte que realitzarem, i consisteix en... A l'espigó que existeix ara mateix a l'estació es prolonga de manera emergida i de manera submergida. I es crea una segona alineació paral·lela a la platja. Tot això es fa per medis terrestres. I l'espigó adjacent, que se li diu, queda en forma d'illa, per entendre'ns, per crear una estabilització, diríem, natural, de la platja. És a dir, es crea un hemitomb, que és aquest sortint de la platja per donar-li estabilitat. Bàsicament, bueno, aquest espigó pels curiosos es construirà primer per medis, també es construeix per medis terrestres, es crea un camí provisional, que aquí ara no reflecteix, però es crea així, i després es retira. Afeccions possibles, que jo crec que a nivell usuari és una cosa important que podeu tenir en compte, són aquestes. Bàsicament, aquestes són les rutes que seguirà, pues, clar, tots aquests espigons es creen de material d'escollera de diferents tamanys, per tant han de ser transportats. Per tant, aquestes són les rutes que seguiran a les maquinàries durant aquest període d'aquest projecte, que són 8 mesos. Bueno, aquesta línia blava és l'altre espigó que fareu? Aquesta és el camí que seguirà... Bueno, ara ho explico.
Perdó. Vale, primer, a la primera actuació és el traspàs d'arena. Per què? Per arribar en aquest espigó per medis terrestres és essencial recuperar part de l'arena de la platja. Es traspassa en aquesta part, que ara mateix és inexistent. Després, això és la línia groga, el recorregut que seguiran amb, com a primera actuació. Paral·lelament, també, es començaran a transportar amb el recorregut vermell, quan estigui feta la recuperació de la platja, es començarà a l'espigó de Ponent, que, sigui, que bueno, és aquesta alineació. Paral·lelament també es començarà a l'espigó adsent, que doncs sí, efectivament, el camí vermell es bifurca, aquest és el camí provisional, després aquí es crea l'espigó. I la línia taronja és la zona d'obra pròpiament dita, que quedarà ballat, un ballat també provisional d'obra, sense molt més, però perquè es pugui, cap de setmana quan no s'estigui utilitzant l'obra, doncs, bueno, doncs haurà accés, però clar, és molt important per temes de seguretat tenir tot el tema protegit a nivell usuari. Bàsicament, és això. I ara... Aquesta és la resolució del 9 de desembre del 2020 que va declarar la DIA, la Declaració d'Impacte Ambiental. Això es pot veure en el BOE i dintre d'aquesta resolució estan totes les, el condicionant responent a totes les qüestions que la gent havia plantejat en el termini d'informació pública i ambiental. O sigui, se li va donar resposta a tothom, es va valorar el que deia cadascú i a partir de llavors aquí s'ha redactat un condicionant que ha de complir l'obra. I l'obra ha contractat a un sistema de vigilància i de seguiment ambiental que ara el Ferran ens explicarà perquè és bastant complexa. Bé, bona tarda. En primer lloc, afegir a el que ha explicat l'Antònia, que hem parlat de la primera fase, que és la construcció dels espigons que fan falta per estabilitzar la platja. Després hi ha una segona fase que s'haurà de portar sorra, de bord d'aproximadament d'uns 300.000 metres cúbics, per recuperar tota la, per recuperar la platja. És a dir, que són dues actuacions, una és la de construir aquests espigons i l'altra és la de portar el material per construir la platja. Jo us explicaré una mica com està formulat tota aquesta vigilància ambiental. Jo sóc biòleg, no sóc testimoni de Jehovà, per tant no us vinc a convèncer de res, simplement us explicaré el que pensem fer i després, en fi, escoltarem totes les opinions i en tot cas afegirem el que hi hagi que fer. Però diguéssim, el marc en el que ens hem de bellugar és aquest, en el que d'alguna manera aquesta declaració d'impacte ambiental posa els condicionants perquè es pugui fer l'obra. És a dir, que sense aquesta declaració l'obra no s'hagués pogut fer, i un cop ha fet aquesta declaració, l'obra ha de seguir tots aquests condicionants. Ho faig al revés, però ja veureu com n'aprendré al final del cap. Doncs, la vigilància ambiental té quatre objectius fonamentals que són comuns en qualsevol projecte de vigilància ambiental, sigui una carretera, sigui una central tèrmica, o sigui en aquest cas un projecte d'estabilització de platges. En primer lloc, hem de saber quin és l'estat actual d'aquest sistema. I quan dic l'estat actual vol dir la qualitat de l'aigua, la qualitat dels sediments, les comunitats bentòniques, la presència de fanerògames marines, la pesca, etc. etc. Per tant, abans de començar qualsevol obra, això ja ho han fet aquests dies, i després us presentaré algun exemple, però aquí, abans de fer res, de tirar la primera pedra, s'ha fet aquesta caracterització del medi. En funció d'aquesta caracterització del medi es defineixen uns valors de referència, i es diu que aquest medi, en aquesta situació prèvia, la qualitat de la terbolesa, de l'oxigen o dels nutrients, el que sigui tal, i sobre aquests valors seguirem el que passa, que seria la segona part de la vigilància. És dir, anar veient mentre s'està fent l'obra que es compleix tota la normativa que està posada a la declaració d'impacte ambiental i que, a més, doncs, l'evolució dels vectors, ni els sorolls, ni la contaminació atmosfèrica, ni la terbolesa de l'aigua, ni etcètera,
es desvien significativament de la situació preoperacional. Aquest seria el segon objectiu. El tercer, que és molt important, és que en aquesta declaració d'impacte ambiental hi ha tot un conjunt de mesures correctores. Llavors, la vigilància ambiental hem d'estar amatents de que el que s'ha dit que es farà es faci. És a dir, si s'ha dit que es posa que els camions, quan portin no sé què, aniran amb la caixa tapada, doncs assegurar-se que vagin amb la caixa tapada. I si s'ha dit que quan es faci determinades obres hi haurà una pantalla entre tarbolesa mentre s'està abocant no sé què, doncs que s'hi posi, no? Ho enteneu perfectament de què va això. És a dir, comprovar-ho. I finalment hi ha un quart objectiu, que és anar informant a tothom del desenvolupament de les obres. Efectivament, informar en aquest cas el Ministeri, que és el que fa l'obra, informar l'Ajuntament i a través de l'Ajuntament informar tots els ciutadans, perquè el que es tracta aquí, entenc, és de fer-ho d'una manera transparent i d'una manera oculta. Què mirarem? Pues s'ha fet això, diguéssim, d'on surt aquesta llista? Aquesta llista surt de la Declaració d'Impacte Ambiental, que ens diu tot el que hem de mirar. Hem de mirar coses en el medi marí, hem de mirar coses en el medi terrestre. En el medi terrestre hem de mirar la topografia de la platja actual, la qualitat de l'aire, la qualitat dels sorolls i la qualitat dels materials que es portin de la pedrera. És a dir, que sigui la qualitat que convé, que no tingui masses fins, etc. I en el tema marí es tracta de la batimetria actual, amb el sonar de barrido lateral, veure quina és la morfologia dels fons actuals, després us presentaré una imatge, la qualitat d'aigua, la qualitat dels sediments, les comunitats bentòniques, la presència de fanerògames marines, que n'hi ha i properes, com veureu, el tema arqueologia, assegurar-se que no hi ha cap problema des del punt de vista arqueològic, el tema recursos pesquers i el tema qualitat de les sorres. Qualitat de les sorres que s'hi aportaran, perquè aquestes sorres es trauran d'un lloc relativament proper enfront, on s'han anat acumulant i es portaran a la platja. Que es tracta que aquestes sorres que es portin a la platja siguin semblants en granulometria, siguin semblants en color, no estiguin contaminades, etc. Això és tot els controls que es faran. Algunes d'aquestes coses ja les han fetes per definir la situació preoperacional i altres es faran a mida que vagi avançant l'obra. Perquè, per exemple, el dragat, o sigui, posar la sorra a la platja no està prevista fins al mes de setembre o octubre, en conseqüència temes relacionats amb els recursos pesquers, per exemple, o l'arqueologia de la zona dragat, la farem just abans de que es comenci a fer absolutament res. En canvi, l'arqueologia de la zona terrestre, tocant on es faran els espigons, també. Aquí és molt difícil que apareixi res, perquè quan es construiran els espigons, farà 50 anys hi havia platja, i una bona platja, en conseqüència és bastant difícil que apareixin àmfores o vaixells, però bé, en fi, de totes maneres es controlarà, no? Aquest seria tot el conjunt de vectors que es aniran fent, tant en situació provisional com d'allò. Per exemple, quantes mesures es fan d'això? Pues en aquest és el cas, tot el que hem fet fins ara, abans de començar les obres. La qualitat de l'aigua, perdó, i tocar el que no tenia que tocar. Vale. La qualitat de l'aigua, s'han fet dues estacions, una a la zona d'aportació i l'altra a la zona on es trauran les sorres. La qualitat dels sediments actuals s'ha fet en 14 punts, la zona d'aportació, la zona on es trauran les sorres, aquí on diu la zona zanja és on es farà els espigons, i una zona de referència que hem agafat una zona allunyada cap al nord. Per tant, com molt bé ha dit l'Anna Maria abans, la dinàmica és cap al sud, per tant, si aquí quan es fa l'obra es fa terbolesa, aquesta terbolesa de cap de les maneres s'anirà cap a Mataró, aquesta terbolesa anirà cap avall. Per tant, s'han agafat unes estacions de referència cap al nord, de dir, en fi, aquí el que hi passi no té a veure res amb l'obra. Contaminació acústica, s'han mesurat sorolls puntualment a la pedrera, en tres punts de via d'accés a la zona d'aportació. La contaminació atmosfèrica s'ha fet tant a la pedrera com a la zona d'aportació. Les comunitats bentòniques s'ha fet en 14 punts, els mateixos punts que els sediments. Les superfícies de les comunitats bentòniques, això ja s'ha cartografiat. Hi ha altres variables que estem ara estudiant, que és la distribució de les fanerògames marines. Aquí hi ha un tema que ens han compromès amb el tema dels pescadors i de la pesca, i que també figura la declaració d'impacte ambiental, i és que abans de començar les obres, retirar tota la callista Chione, que és la petxina lluenta, que pugui veure en aquesta zona. Això també comprendreu, ho farem just abans de que comenci a portar-se la sorra, perquè si ho féssim ara, doncs podem tornar a créixer i mataríem els que després creixessin. Per tant, aquest és el conjunt. Si hi ha alguna pregunta o una interrupció, la podeu fer, perquè si no després serà més difícil. Ara us presentaré una mica d'imatges del que hem estat fent aquests dies, que potser algú ens ho ha vist i tot. Amb una embarcació de més calat
s'ha fet tot el que és la batimetria, els sones de barrida lateral, que en català no sé ara ben bé com és, d'escombratge lateral, però serà més complicat, que ens permet descriure la morfologia del fons i, evidentment, una embarcació gran no es pot apropar fins als 2 metres de la platja, perquè, evidentment, el calat no dona, i llavors amb una embarcació més petita, aquí teniu la cosonda on està posada, doncs amb una embarcació més petita s'ha fet la batimetria de la zona entre menys 2 metres i 0. I també s'ha fet la topografia amb un avió, bueno, amb un dron que vola, i a més s'ha enllaçat el que és la topografia de la platja, mostres d'aigua a diferents nivells per poder fer les analítiques, això és una draga bambín, que és la que agafa els sediments, oberta, i en el moment que s'obre es mira el potencial redox per veure si són sediments oxidats o reductors. Amb una sonda multiparamètrica s'han anat fent tots els perfils de temperatura i salinitat al llarg de tota la columna d'aigua, i amb el sonar aquest, que ja no dic res més per no liar-me, és l'aparell amb el que s'ha fet tota la morfologia del fons. Això són una mica d'imatges. Tot això s'ha estat fent aquests dies i s'ha acabat aquest migdia. Vull dir que aquests són feines que ja estan fets, perquè són feines preparacionals abans que comencin les obres. Aquí us presento unes imatges perquè veieu com va això. Aquesta d'aquí és una imatge totalment avorrida, perquè donat que és una platja molt homogènia, en les batimetries no s'hi veu grans diferències, però es va fent la batimetria en aquest moment. I això és el sonar de, ja no dic res més, que ens dona la imatge del fons. I per exemple, quan apareixen aquest tipus de coses, aquestes taquetes que hi ha aquí, cal interpretar aquesta resposta física que correspon. Per exemple, en aquest cas concret d'aquí, això seria cimodèlfia, és a dir, una ferraroga marina que té aquesta forma. Per tant, el que ens dona el sonar és una cobertura total del fons marí, però ens dona una senyal física, no ens diu el que hi ha allà. Després, mitjançant càmera de vídeo, mitjançant submarinistes si cal, etc., s'acaba de contrastar això. I el sonar també ens permet veure si hi ha onis, que es diuen, o sigui, objectes no identificats, que poden ser unes xarxes abandonades, pot ser un àncora, pot ser qualsevol cosa. Per tant, els resultats del sonar també tenen molt interès pel que té a veure amb l'arqueologia. Aquí un exemple, per exemple, les mesures que s'han fet a la Pedrera, amb aquest aparell es mesura la contaminació de partícules, i un altre exemple d'una altra zona en la que s'ha fet, doncs seria aquest punt E1, estació E1, i aquí teniu els diferents tipus de partícules. Doncs aquestes, perdó. La Pedrera on és? La Pedrera és Cancó, no? Òrrius. Òrrius, sí. Sí, em sembla que no me'n recordo com es diu. Aquí, evidentment, això es fan mesures de tant de soroll com de contaminació atmosfèrica amb hores de dia, diguéssim, hores d'activitat i hores de no activitat, per comparar-ho. Evidentment, això és una mesura puntual que, a mesura que vagin avançant les obres, hem de veure doncs, si els resultats que van sortint es va separant molt o es va separant poc d'aquests valors. I amb això ja acabo, i després ja podem fer les preguntes que hi hagi o que pugui tenir més interès. Això és un petit resum de què es farà en aquesta primera fase, que quedi clar que estem parlant de la primera fase d'obres. Després, quan vingui la draga i s'aporti la sorra a la platja, es miren altres coses, però ara, durant ben bé 4 o 5 mesos, doncs ens dedicarem primer a portar sorra de llevant cap a ponent per poder fer el camí i després començar a portar tot el material de Pedrera per poder fer els espigons. En conseqüència, el que aquí us poso és aquesta primera fase d'obres. Després, si voleu, quan hi veniu a la draga, doncs podríem organitzar una altra sessió, si creieu convenient, i explicaríem els controls específics de la draga perquè són diferents. Aquí hi haurà dos punts especials de control, que serà un serà la Pedrera i l'altre serà l'accés a la platja, i quan dic Pedrera vol dir des de la Pedrera fins a arribar a la platja, perquè malauradament les pedres encara no viatgen per wifi, per tant no queda cap més remei que anaves portant amb banyeres des de la Pedrera fins allà. Llavors aquí doncs anirem mirant coses, si els camions van protegits amb lona, si porten fins, perquè si el material és només pedra grossa no cal protegir amb lona, es farà un control setmanal. S'ha establert un número màxim de 80 camions dia des de les 7 del matí fins a les 6 de la tarda, per tant una altra cosa a controlar serà que no se superi aquest número de camions màxim, les limitacions a la velocitat, les limitacions d'horari lucidit, tot el tema del control de contaminació atmosfèrica i després un tema important és tot el tema neteja dels vials, és a dir, en el cas de les pedres no tant, però en el cas de la sorra que es portarà de llevant a ponent segurament els camions sempre en perden una mica, per tant convé després netejar els vials. I una cosa important, que això haurem de fer conjuntament amb l'Ajuntament, vull dir, tenir un bon registre de queixes, vull dir, escolteu, si
si resulta ser que hi ha queixes de perquè el camió fa més soroll que allò, o no compleix l'horari, o passa però no tenia que passar, o corre massa, doncs, si això se'ns comunica des de la vigilància ambiental, doncs procurarem anar corregint totes aquestes coses. I després està el tema de l'accés de la platja, que mirarem en els punts aquests de la platja, que es faci aquesta freqüència diària de camions, que estigui tot el tema de les obres amb tanques i ben senyalat, perquè no hi puguin haver ni accidents ni problemes, que no hi hagin grans acopis de pedra, vull dir que la pedra dins del possible es vagi fent servir dia a dia, de manera que no es facin grans acumulacions, que es compleixi la velocitat, que es descarreguin condicions, que tant la maquinària com el personal vagi a treballar per on s'ha assenyalat i no per altres llocs. Aquí, si voleu, en una zona com la de Premià, amb l'estat que està de fiscalització, etc., no és tan important, però clar, si això ho feu, us imagineu que ho estem fent al Delta de l'Ebre, en un lloc on hi ha dunes, etc., doncs és molt important que la gent passi per on ha de passar, no? I tenir una informació actualitzada als usuaris de la platja, que sàpiguen quan es tancarà una cosa, quan es tancarà l'altra, si es podrà fer una cosa o una altra, veure el control de dispersió de fins, quan s'aboquin les pedres, que estem en aquesta primera fase, per poc o molt, sempre portarà una petita quantitat de fins i farà una petita pluma, hi haurà una barrera de tergolesa per evitar que es dispersionin, el control de la tergolesa i les mesures anticontaminants i el control de la contaminació acústica. Doncs el plan és que mentre duri l'obra hi hagi una inspecció ambiental a peu d'obra que vagi vigilant totes aquestes coses. Això ens posa segur de que no pot passar absolutament res, doncs evidentment la seguretat 100% no hi és. El que estem segurs és que creiem que vigilarem tot allò que el Ministeri ha dit que s'ha de vigilar, estarem segurs de que s'aplicaran les mesures correctores d'impacte, que també ha dit el Ministeri, que s'apliquin, i finalment doncs estarem segurs que coses més sensibles, com el tema de la pesca, les comunitats de fanerògames, etc., no hi hagi cap impacte que pugui ser irreversible sobre això. Aquest seria una mica l'esquema, dit ràpid per no entretenir-los massa,